responsable de mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona, una tal Sílvia Casorran, s'ha volgut fer la graciosa tot fent-se unes fotos on menyspreava a la que ella anomena la Catalunya profunda. Aquesta Catalunya profunda que ella menysprea és la Catalunya profunda també que menysprea qualsevol dirigent de Vox o qualsevol defensor d'allò que anomenen tabàrnia. De fet, tots dos actuen amb el mateix to fatxenda i perdonavides. De fet, aquests dos mons, el món de Vox i el món dels podemites i comuns, tenen en comú el voler reduir la cultura catalana al no-res. Per això l'Ajuntament de Barcelona sempre posa per davant qualsevol cultura de qualsevol racó de món abans que la cultura catalana. És la manera que la cultura de la nostra nació quedi reduïda exclusivament a una cultura indígena. Amb això són igual Ada Colau i Santiago Abascal. I és que aquests dos mons, els mons de Vox i el món de Podemos i Comuns, de fet, persegueixen el mateix. Deixar sense força, menysprear i deixar en no res aquella catalanitat que tot sovint representa la Catalunya de més enllà de l'àrea metropolitana, una catalanitat ferma, rotunda i sense complexos. I és normal, perquè aquests dos mons, Vox i Podem, Comuns, representen o són part de la mateixa família política i persegueixen el mateix, la unitat d'Espanya.